L'eix del que volem parlar-vos ara, li hem dit una alternativa al col·lapse, no? Què és una alternativa al col·lapse? Doncs, ras i curt, l'anticapitalisme. O sigui, al final, quan tu busques un creixement infinit, doncs cap on vas directe és cap al col·lapse, ja no del sistema, sinó a vegades del que fa possible qualsevol sistema, qualsevol civilització, no? Davant d'això, és molt fàcil quedar-se paralitzat, és molt fàcil pensar que no hi arribarem, que no en sortirem, que hi haurà que petarà tot per tot arreu, no? I inclús consumim ficció apocalíptica per un tub i tot plegat. Però hi ha dues respostes molt clares al final. I són dues respostes que podem començar a construir avui i des d'aquí mateix. Una és el decreixement, un decreixement total en el consum de recursos del planeta, i l'altra és la comunitat, construir comunitats fortes que siguin capaces d'entomar aquest cop i de mitigar les conseqüències que pot tenir la crisi climàtica també aquí a Cardedeu i des d'una comunitat forta arrelada al territori. Al final, què proposem? Aquesta recepta de creixement i comunitat està present en tot allò que proposem en aquest eix, no? Perquè al final, si pensem què cal per sostenir la vida, cal un sostre, n'acaba de parlar superbé el Blai, cal alimentació, que d'aquí poc això en parlarà el Nico, però també cal energia i aigua, no? I al final és el que volem tenir sota control públic i gestió comunitària. Tant l'aigua, que volem remunicipalitzar quan acabi el contracte el 2026, com les comunitats energètiques locals, és a dir, posar plaques en equipaments públics i que això pugui nodrir, subministrar energia als pisos, als habitatges que no poden rebre'n de la xarxa. I aquí l'important no és la paraula energètica, sinó la paraula comunitat, que això es pugui gestionar de manera transparent, que sapiguem què es produeix i que no sigui un nou xiringuito opac, que és molt fàcil al final acabar creant nous conceptes, no? I que s'acaben mercantilitzant i pervertint completament. Això és una part de les propostes en aquest eix i les següents es continua la Mercè. I en aquesta línia també volem plantejar un urbanisme adaptat als reptes ambientals i generadors de comunitat. Aplicarem mesures per combatre la illa de calor, entre elles, per exemple, l'exploració de paviments amb menys radiació tèrmica, la possibilitat de desasfaltar per reduir també una mica aquest efecte climàtic. També impulsarem projectes d'urbanismes participatius, sobretot pensant també en els entorns més al voltant de les escoles o també les places, com la plaça Joan Alsina, Can Serra o la plaça Enric Borràs del Poble Sec. Una altra de les propostes que volem és potenciar alternatives al cotxe, sobretot apostant per serveis de transport mancomunats, perquè pensem que no només pensem en Cardedeu, sinó en tota la comarca, creant una xarxa de vies verdes. Millorarem i ampliarem el carril bici, la creació de més bicicletes, perquè estan només al centre i hi ha altres barris que també en necessiten. Crearem serveis de transport intermunicipals, una mica pel que us dèiem. No només pensem en clau de Cardedeu, sinó que també pensem en clau comarcal. I també intentarem impulsarem un consorci de xarxa ciclable del Vallès. La idea de que Cardedeu pot estar comunicat, la gent que treballa a Granollers, per què no pot anar en bicicleta, per què no pot haver-hi un carril? Això no només depèn de nosaltres, no és una competència municipal, sinó que ens hem de posar d'acord amb els municipis dels voltants per poder fer-ho possible. I com no, gestionarem dels residus de manera democràtica, inclusiva i sostenible, és a dir, el porta a porta. Crearem una comissió permanent participativa de seguiment i de millora. Plantejarem altres millores al porta a porta, millores dels tòtems que ja sabem que a part que estèticament a vegades poden ser una barrera per les nostres voreres. El plantejament de que puguin haver-hi microdeixalleries als barris, perquè pensem que han d'estar els serveis a prop de la ciutadania. Diferents models de bujols, també pensant en la gent gran. Sabem que alguns dels bujols, és a dir, els cubells aquests, no són fàcilment transportables i són massa grossos i no tothom els pot moure ni els pot treure al carrer. I també pensem en les persones amb mobilitat reduïda o en altres necessitats que puguin tenir. Aplicarem el pagament de residus a comerços i empreses per generació. Pensem que qui més contamina és qui més ha de pagar i començarem per les empreses i pels comerços. I fomentarem el compostatge municipal des de les microdeixalleries per precisament nodrir terres municipals. I ara seguim amb la nova parada, que anem al Mercat Municipal, amb el Nico.